Gràcies, David Torres, i encetem la nostra secció amb Héctor Molina. La setmana passada ens va parlar sobre els horts domèstics, no? Ja, si algú en casa l'està practicant, a partir d'ara cada setmaneta donarem algun consell per a mantenir aquests horts a casa, no? Sí, perquè hi ha molta gent que s'aficiona i anem a ajudar, igual que si algú en les xarxes vol, té algun dubte, consulta, pot preguntar i ho resoldrem. Clar que sí, parlarem avui de fems i de com fer el compost, el compostatge a casa. Sí, podem fer, bueno, podem portar un hort a un balcó, com l'altre dia vam parlar, i perfectament podem portar el que és una planta de producció a una xicotica escala com pugui ser en la nostra llar. A casa la gent pot pensar, ui, compostatge a casa, no? Quina cotxina. Vull dir, pot desprendre olors o és una cosa més neta del que ens pensem? A veure... Neta, vull dir, però sí, orgànica, no? Ben fet, és totalment net i no n'hi ha cap tipus de perill. Entrem en matèria, orgànica. Com fer un bon compostatge? Vale, perfecte. Mira, primer parlarem de quins elements intervenen, no? I com tu has dit, són fems o són residus que generem en casa. Com quins? Pràcticament qualsevol que se genera en una cuina. Fulles d'enciam, resta de matèria vegetal, la pell d'una carlota, la pell d'una poma, d'una creïlla, etc. La closca de l'ou. Perfectament, de fet, és molt alta, molt rica en potassi i és molt interessant, igual que la corfa d'un plàtan. Tot el que sigui orgànic, vaja. Efectivament. Què hem de tindre molt en compte? Una, s'ha d'anar molt en cuidar en el cítric, en l'àcid cítric, que malauradament totes aquestes taronges, vermicompostatge és complicat perquè l'àcid, si treballem en llombrius, pot afectar directament a les llombrius. Cítrics, no? Ni pells, ni... El cítric en poca quantitat, i si fem un compostatge a l'ús, que no treballem en llombrius, que ho fem únicament en casa, sense ningú tipus de llombrius, que acceleren aquest procés de compostatge, se podria utilitzar sense cap tipus de problema. Després n'hi ha una sèrie d'elements, el paper, el cartró, que és perfecte, i n'hi ha uns altres que s'haurien... El paper i el cartró, també? Sí, material que descomposta. Per exemple, els ossos d'animal o les raspes de peix s'ha d'anar molt en compte i s'ha de tindre clar que tarda molts i molts mesos en produir aquesta descomposició, per tant, jo directament diria que això que ho rebutjarem. No? També. Sí. Tampoc és per això, però que tarda molt més... Correcte, i així, i sa peste que tu dius, hauríem de treballar, seria interessant treballar en un pot d'unes dimensions considerables i de forma hermètica. I jo sempre dic que sempre que un compostatge fa olor és que tenim un problema, sobretot un excés d'humitat, i aquest olor porta a una podredumbre, a un element que podreix. Per tant, ho hauríem de corregir. Ese paper o ese cartró que te cridava l'atenció és el que ens ajudarà a absorbir part de la humitat, a repartir entre tots els elements i a que desaparegui aquest olor. I terra també s'ha de posar en aquest recipient hermètic. Podem fer una capa determinada, afegir una part de terra, i això també ens ajudarà a aquests possibles olors, si no ho treballem a la perfecció, que no isquen. I sempre recomanable el pot hermètic. Parlem de les llombrius, dels llombrígols, dels cucs de terra tan importants que tu dius que podrien salvar a la humanitat. Com és això, Héctor? Bueno, la llombriu és un invertebrat que la gran majoria de gent possiblement ens faça o ens dona asco, aixina de rotund i clar. L'últim gran llibre que va escriure, o l'últim llibre que va escriure Charles Darwin, que ahir feia 210 anys del seu naixement, era la creació del manto vegetal segons l'acció de les lombrices, la creació de la coberta vegetal segons l'acció d'aquests animals. Ell va definir les llombrius com a l'exèrcit de la humanitat. Treballant bé un paisatge, treballant bé un entorn, podríem inclús en l'any 2019 a mitigar aquest canvi climàtic, que abans hem vist els ossos polars, a mitigar una gran part del canvi climàtic que estem tenint. Què ocorreix? Que les llombrius són molt sensibles a els pesticides, que avui en dia ho tenim molt en els nostres camps en excés, a nivell planetari. Les llombrius podríem dir que és l'inici d'aquest cicle de la biodiversitat. En una cullerada sopera d'una terra ben treballada per llombrius, podem parlar que pràcticament n'hi ha més éssers vius que en tot el planeta. Aleshores, aquests éssers vius són els que van generant aquest cicle de biodiversitat. Ara continuem parlant-ne, perquè a més has portat així unes llombrius, que ja s'han fet amigues, que ara les presentarem i les ensenyarem. Tu recomanaries posar llombrius en el compost fet a casa, per a fer-lo a casa? Sí.
Sí, perquè és que te fa agarrar un concepte i una consciència totalment diferent. A més, és un animal molt divertit. Pues continuarem parlant de com fer el nostre propi compost, però vegem com investiguen el producte en la Universitat d'Oriola, al Baix Segura, i com l'apliquen els agricultors a Xert. En realidad, el proceso de compostaje es un proceso de transformación que realizan los microorganismos en unas ciertas condiciones aeróbicas, en condiciones de humedad, cualquier resto de poda, cualquier destrío, cualquier material que nosotros desechemos o que han sido el soporte para esa alimentación, son susceptibles de ser compostados. O sea, se me ocurren múltiples ejemplos. ¿Qué necesitamos para compostar? Necesitamos un elemento estructurante que nos viene perfecto porque la cooperativa también lo produce, y es la hoja de la aceituna. Tendríamos sobre todo el alperujo, la hoja de limpia de la aceituna, que son lo que no pueden darle salida, y después el estiércol, que más abunda en la comarca y que menos salida tiene, que en este caso era el de conejo, en lugar de haber utilizado el de gallinaza, que hemos utilizado en otros municipios. Estos materiales son fertilizantes, tienen nitrógeno, tienen fósforo, tienen potasio, tienen ácidos húmicos, tienen toda una serie de valores agronómicos que el agricultor puede desarrollar a partir de sus residuos. Y lo primero que hacemos primero con la poda es triturarla. Entonces luego cogemos y mezclamos con capas los dos tipos de residuos, o tres, porque hacemos compost de muchos tipos de residuos, y posteriormente lo removemos. ¿Cómo lo removemos? Lo removemos con la volteadora. En este caso, estos son la piel del diente del ajo, favorece la eliminación de plagas en los cultivos. El producto terminado, ¿ves qué es? Tú mismo, si quieres, puedes tocarlo. Prácticamente es como si fuera tierra, ¿no? Esto es tierra, de hecho, si quieres olerlo, huele a tierra mojada. Estos compost, de hecho, están dirigidos para producir lechuga y espinaca baby. Queremos transferir toda esta fertilidad sostenible a estos cultivos que son tan intensivos, pero que necesitan que los nutrientes se les liberen de forma paulatina, poco a poco, y confiriendo lucha contra las plagas. Aquest producte, de manera que fent compostatge, ens donen un abono aprofitable per la terra i acabant de portar el producte que és de la terra, tornant-lo tot a la terra. Además, en agricultura ecològica solamente podemos utilizar enmiendas orgánicas, y es súper importante tener un producto como el compostaje y un compost bien hecho para poder tener agricultura ecológica. Sí, es tracta, com deien en el reportatge, de tancar el cercle, no? De tot allò que eix de la terra, que torna a la terra. Sí, i a més, sobretot en el camp, estem acostumats avui encara a fer crema, fent emissions de CO2 innecessàries, quan podem obtindre una terra excel·lent i exquisita per a aportar al nostre camp i evitar fer ús sobretot de pesticides. Tot allò que eix de la terra val per a fer compost, o hi ha excepcions? Pràcticament diria que quasi tot seria compostable, pràcticament. Lògicament hi ha xicotiques excepcions, però de producte quotidià, tot. I com has dit, tots els residus orgànics es podem abocar al compost en casa, per a fer el compost en casa. Sí, sí. A part d'ell, menys el cítric... Fulles d'enciam, qualsevol matèria vegetal, perfectament. Bé. Molt bé, m'agrada molt el berenar que m'has portat avui. Pues un poquet de terra. Comença. Un poquet de terra, mira, palillos xinos, per menjar unes quantes llombrius. Bé, vaig a veure si em puc agafar alguna i després vos les ensenyem. Anem a publicitat un momentet i res, m'ho veren això i venim de seguida, ara tornem. Con cacao natural, con sus grumitos, todo el sabor y cero azúcar. Colacao cero, cero azúcar. Si eres capaz de pensar con el corazón, con el estómago o incluso con los pies, eres capaz de pensar con los pulmones. Recicla, porque reciclando tus envases en el amarillo, ayudas a mantener el aire limpio. Piensa con los pulmones, recicla. Tengo 36. No tengo ni idea de cómo ha pasado tan rápido. En 2 horas tengo la reunión más importante de mi vida. Pero primero es tiempo de jugar.
nuevo Suzuki Vitara. Yo creo que la música para mí es la fuga de escape. Joan Espinosa acompaña un artista completa. Volem que sigues aprenent d'uns artesans que s'estimen molt la música, però sobretot s'estimen els instruments, els luthiers. Mare meva. Fàcil no és. En busca de l'afinació perfecta. I en el martell, sense golpejar, diguem acariciant. M'encanta, eh? Ja pots dir que has doblat un aro de guitarra i que l'has cremat, també. Gràcies, sí. Això sonarà bé. Això sonarà bé i, de fet, vaig a demostrar-te. De pronto me miras, te miro y suspiras. Jo m'ha sigut molt especial. Sandra Cervera i els Luthiers. Esta nit en Mestres i Aprenents. Somebody to love, find me. Somebody to love, find me. Somebody to love, find me. Somebody to love. Al febrer, enamora't del cine. Esta setmana, t'estime tal i com eres. Jo estic amb una xica i és... Podries portar-la a la boda. Portar-la a la boda? Mare meva, se noten els ossos. Està netejant el bany. Per què neteges el bany? És el que s'ha fet. Se ho menjaran, això? Cada dissabte a la nit tens una cita en A Punt. Esta setmana en Magnífics... La concentració és la clau per a suportar qualsevol dolor. Toqueu-lo, comproveu que això les és carnios. Vull que veges que són pedres... De veritat, intenta alçar-la. Són pedres... I anem a col·locar-la damunt del pit de Nacho. Resistència al límit. Dijous a la nit, deixa't portar per la màgia. Els divendres tenim una cita a la televisió de Punt Mèdia. La qüestió és un espai per a l'anàlisi i per a l'opinió. Si un poble culte és més lliure, com som els valencians? Que n'hi ha que esperar és que tindré una oferta suficient diversitat i varietat per a donar satisfacció als nostres drets culturals com a ciutadans. Per què ocupa tan poques línies en els programes electorals? Per què és la primera víctima de les retallades? Hi ha que recordar que si volem sectors culturals i creatius és part de la responsabilitat de la ciutadania gastar-se diners en cultura. Si la cultura mesura la salut democràtica d'una societat, com som els valencians? La despesa en cultura no sols afecta a l'oferta i la demanda cultural, sinó que afecta al conjunt de l'economia. Posem l'accent en l'actualitat, analitzem les dades i donem la veu a l'audiència, sense filtres. La salut cultural de la comunitat valenciana a examen. Divendres a la nit, en La Qüestió. Són les 7:02, continuem amb Héctor Molina. Ens hem quedat parlant sobre el compostatge a casa. Ens has dut unes mostres de terra, imagina, que amb compost, no? O com? Bueno, endevinau. Les prove, les olore, les olore. Sí, les pots olorar. Això és una secor que pa què, això és una terra argilosa que no... Pues segurament, no te sabria dir un percentatge, però la gran part de la terra del nostre territori la tenim aixina, molt erosionat pels químics, en zero matèria i elements vius, i erosionat totalment, principalment, entre altres coses, pel sol, l'acció del sol. Esta, que ja la veig un poc més fosqueta, més solteta... Jo diria que té aixina, com fems o... No te sabria... No, però no fa olor a res. No te sabria dir... No fa olor. No fa olor. No, a res. Bueno, això és un substrat comprat en un garden, que avui en dia podem comprar a preus prou econòmics i que són molt pobres en nitrogen, en fòsfor, en potassi, en els tres macronutrients importants per a... No té massa aliment, no? Per a les plantes. Per a les plantes. Aquesta ja m'agrada més, eh? Un poquet més de bona oloreta, un poquet més humida, té més arrels, té més cosa, eh? Més vida, eh? Sí, n'hi ha part que encara no s'ha descompost, però aquest ja és un compost elaborat de forma natural, sense llombrius.
Sense llombrius. Sense llombrius. I esta serà la que té llombrius a saco. Està molt humida. Però sobretot olor a la... I hi posaràs la diferència en l'olor. És diferent, així... Un poc aflorit de tanta humitat, no?, que té. Té closques de... Clar, perquè la llombriu no té pulmons, respira per la pell i necessita la terra molt humida. Este seria el millor compostatge que podríem fer a casa. Este és el millor en diferència. Així n'hi ha ou, el calci és boníssim, ha tingut plàtan, ha tingut pell de tomaca, etc. I el que més tarda, per descomptat, sol ser la corfa de l'ou. La veritat és que si miràs, he trobat una llombriu per ací al mig. Sí, perquè les que hem tret d'ací estaven ahí dins. Les llombrius que necessiten humitat per viure. S'han quedat ahir relaxadetes, eh? Com hem dit, anàvem agafant una altra. No molt relaxades perquè necessiten de la terra, perquè són supersensibles a la llum. Per tant, les llombrius, tu dius que són superimportants per a mantenir oxigenada, entre altres coses, la terra, i que podrien salvar el món, a part de ser un exèrcit. En un estudi en una universitat de Mèxic, com a aliment d'animals, feia que els animals tinguin, les gallines, un 66% més de producció d'ou i que augmentaven més pes menjant llombriu que productes comercials en base pinsos, en base panissos, etc. A més, ens ajudarien, en aquest cas, a consumir menor quantitat d'aigua al planeta. En resum, per a fer un bon compost a casa necessitem matèria orgànica, terra i llombrius. Alguna cosa més? Bàsicament ja està, i després anar controlant, i que si fa olor s'aplica paper, i normalment aquest olor ve donat perquè tenim un excés d'humitat. I sempre, tots els dies, controlant, manejant un poc, i anar veient i observant què és el que està passant ahir. Les llombrius, per cert, clar, en principi les podríem trobar a la terra, però les podem adquirir en algun lloc, en algun lloc de pesca? No, sí, en llocs de pesca en venen, no sé l'estat en què estaran, a vegades estan mortes, però en internet en venen a un preu molt econòmic, 1.000 unitats, o sigui, 1.000 animalets, que se poden repartir entre amics, però bé, que en un espai molt xicotet n'hi ha moltes, eh? Continuarem parlant, Héctor, en les pròximes setmanes, no? Sobre aquests horts domèstics, que molta gent, com diem, s'està aficionant, que és una bona manera de començar a menjar sa i mirar per el medi ambient.